S'han convidat ja un parell de vegades allà, una vegada vam estar a Torino, l'altra vegada a la Toscana, i les dues vegades hem estat explicant el nostre projecte, que ha sigut molt ben rebut allà, amb els companys, i arrel d'allò va eixir la possibilitat de fer un intercanvi de joves de la nostra vall amb gent de la vall d'un dels ecomuseus d'allà. Vam pensar que era una forma molt interessant de que la gent de la vall s'involucri en l'ecomuseu i coneguen allà l'ecomuseu que nosaltres volem fer així. Des del col·lectiu La Vall de Vernissa, autors de l'ecomuseu en la comarca de la Safor, són sabedors que el sector empresarial està més sensible que fa 10 anys pel que fa a les inversions dels diners en el paisatge i en el patrimoni natural com un factor actiu. Cada vegada en tots els manuals de gestió, en totes les carreres, es parla del paisatge com un factor actiu i no passiu, sinó com un factor importantíssim a l'hora de rebre beneficis econòmics. Tots sabem que un bon paisatge genera ingressos perquè el turisme bàsicament viu d'aquest paisatge o perquè l'economia en determinats sectors dels serveis o inclús de la creació productiva depèn d'aquest paisatge. Les vivències de les persones majors de cadascun dels pobles de la vall són essencials per a recuperar el patrimoni cultural quasi desconegut per algunes generacions més joves. Principalment els elements on ells han tingut vivències, han anat a berenar per Pasqua, la Mona per Pasqua, o on ha sigut un punt de trobada, com per exemple el Garrofer de la Joana, Cintra del Miserà i Llocnou. El convent de Sant Jeroni també té gran valor sentimental per part de la població i després ja són elements puntuals en cadascun dels pobles, com pot ser el castell o d'ací del Miserà, el Palau dels Barons, la Granja a Llocnou, el Llevador a Castellonet o l'Arc de l'Entrada, al Fauir també el castell, per exemple el monestir a Ròtova, també una altra vegada el Castell de Borró, o l'aqüeducte que duia l'aigua al convent de Sant Jeroni, que passava per Ròtova, al Miserà, Ròtova i finalment al Fauir. Són potser els principals elements que la gent menciona a l'hora de l'enquesta, quan es preguntes de primeres quins són els elements més apreciats per ells. La grandària és un, el fet que sigui un arbre monumental, també si és un arbre antic, el valor sentimental que tinga per part de la gent, la bellesa, el lloc on està situat, són diversos els factors que es tenen en compte a l'hora de valorar-lo i decidir si cal custodiar aquest element, si val la pena. Un treball de camp que enguany es materialitzarà en diverses publicacions per a donar a conèixer la millora de la protecció del territori i la visita en març d'enguany que faran a la nostra comarca 15 joves italians de la vall de la Judicària en la zona dels Dolomites italians. Joves embarcats i implicats també en un mateix projecte d'un ecomuseu a Itàlia. Quan els empresaris de la Safor o hotelers de la Safor estan dient que aquest any han hagut menys beneficis que anys enrere o que aquests últims 2 anys, ells mateixos estan demostrant que el model actual de territori no està sent rentable o no està eixint bé. Ells mateixos són els primers que han de pensar que la platja de l'Agüir val molt més com està que destruïda, perquè saben que van a tindre un recurs més que utilitzar de cara al públic, no? I per tant no seria d'estranyar, i no hauria de ser-ho, el fet que ells foren els primers defensors de que elements com la platja de l'Agüir o el monestir de Sant Jeroni o el paisatge de la Vall de Vernissa no es destruïra. L'anàlisi de les enquestes, dels resultats i també més entrevistes a gent major, perquè cal afanyar-se en aquesta tasca, perquè de vegades és gent molt major que té una riquesa cultural i una saviesa que no podem deixar perdre. És una feina molt satisfactòria que crec que és molt important perquè és la manera d'evolucionar sosteniblement. En la tardor de l'any passat, el col·lectiu La Vall de Vernissa rebia el Premi Margalló, un premi que cada any dona el Centre Excursionista de València. El projecte de l'Ecomuseu va rebre ara fa 2 anys una important subvenció per part de l'obra social de la Caixa. En l'Ecomuseu treballen en l'actualitat 3 tècnics i compten a més de les diferents subvencions amb un capital humà d'uns 50 socis que integren el col·lectiu Vall de Vernissa.
la implicació de vosaltres, de la població, és essencial en l'Ecomuseu. Així que animeu-se a conèixer-lo millor, a conèixer millor el vostre patrimoni i a ajudar-nos en la tasca de millorar-lo i de donar-lo a conèixer també a la resta de saforencs i als nostres visitants futurs.